está? Dios. Sí? Miquel, com anem? Sí, no, potser res. Estic filmant la professor, però potser res. Tu ets o no? Ja. Bé, digues coses, jo. Jo m'encarrec d'en Miquel Seguí. Sí, ja el vaig localitzar, Miquel Crispí. Sí. Sí. Dijous que ve feim un dinar. Si feim el berenar, també que hem de fer les dues coses, perquè el dinar és a la una, no, és que a la una ja l'hem acabat el dinar. Molt bé, moltes gràcies. Vale, vinga, una abraçada forta. Adéu.
Mallorca està al límit i avui més de 70.000 persones s'han col·lapsat als carrers de Palma per exigir un canvi. Fa 26 anys, amb la meitat de turistes anuals i una situació ja crítica, va ser la primera vegada que es va emprar el lema Mallorca al límit. Avui, 26 de juliol de 2026, denunciam que aquest límit ja fa anys que s'ha superat. La turistificació va envair les nostres costes, després els nostres pobles i les nostres ciutats, i actualment està ocupant les nostres cases. En una situació de crisi d'habitatge sense precedents, més de 105.000 places d'habitatge a Mallorca es destinen a l'ús turístic legal o il·legal. Com assenyalàvem l'any passat, no poder tenir una vida digna ens expulsa de la nostra illa i cada vegada som més les que ens veiem obligades a marxar. Enguany és un any decisiu. Exigim a totes les institucions, des dels ajuntaments fins al Congreso de los Diputados, escoltar les nostres reivindicacions. És el darrer estiu abans de les eleccions i cada dia que passi sense una actuació en contundència sobre el monocultiu turístic tindrà conseqüències greus sobre l'habitabilitat de Mallorca. La nostra illa se segueix destruint i comercialitzant com un decorat per a turistes constantment, sense tenir en compte la llengua, la cultura o la pròpia existència de gent que vivim aquí tot l'any. La promoció turística enguany ha trobat el seu punt àlgid en l'eclipsi solar del 12 d'agost, que com a tot s'ha utilitzat per la maquinària turística per atreure més gent i incrementar preus de manera desorbitada, desentendre's del col·lapse que pot generar, sense tenir en compte els impactes que aquesta afluència massiva pot generar en l'estiu, en què l'evidència del col·lapse climàtic ja és inevitable. Ens adreçam directament al govern de les Illes Balears, que presumeix de les seves polítiques de contenció turística i diàleg social. Si després de 3 manifestacions multitudinàries avui tornem a seguir, és malgrat les vostres polítiques i no gràcies a elles. Exigim que deixin d'ignorar les demandes socials i posin límits clars que posin les necessitats de la ciutadania per davant. Les forces i cossos de seguretat han començat una onada repressiva per aturar el moviment contra la turistificació, perquè comença a quedar clar que la tolerància d'aquesta societat ha arribat al seu límit i ens volen reprimir perquè facem bonda. El que passa és que no podem més. Saben perfectament que un poble organitzat contra el model econòmic pot ser perillós per a qui durant anys ha decidit sobrepassar tots els límits amb total impunitat. Una pintada a la façana d'una immobiliària o un búnquer d'estrany es pot esborrar, però l'impacte de la construcció sense límits i sòl rústic, el malbaratament de recursos o el patiment de les treballadores de sectors turístics són molt més difícils de revertir. La turistificació afecta tots els àmbits de la nostra vida i per això 145 entitats de l'illa donen suport a la convocatòria. El decreixement turístic és ja una condició ineludible per garantir uns serveis públics dignes i ajustats a les necessitats de la població. La pervivència de la cultura i la llengua pròpies,
habitatge per viure i no per especular, menys desnonaments, menys racisme, millors condicions laborals, la indispensable i urgent protecció del territori, la terra fèrtil, els recursos naturals de la biodiversitat, espai públic per viure i no per fer negocis, més sobirania en les decisions que afecten el nostre futur marcat per la crisi climàtica i ecològica global, més descans, més salut i més justícia social. En definitiva, estem convençudes que menys turisme és més vida. Feim una crida a seguir organitzant-nos des de cada barri i cada poble de Mallorca. La lluita contra la turistificació serà un camí llarg, ja ho sabem, i cal resistir als constants atacs que patim per part dels diferents governs. És per això que dia 8 d'agost els carrers de Sóller també exigiran la fi de la turistificació, perquè no basta en fer una manifestació anual. Ens hem de fer sentir constantment des de cada punt de l'illa per aconseguir un canvi. És per això que no ens callaran. Seguirem a peu de carrer i cada vegada serem més. Només acceptarem el desplaçament turístic com a solució. A Mallorca no hi caben més cotxes, no hi caben més hotels, no hi caben més lloguers turístics, no hi caben més franquícies de cafè, menjar ràpid o tartes de formatge, i no hi caben més turistes. Mallorca al límit, menys turisme, més vida. Organitzacions que s'adhereixen a aquesta manifestació. Associació de Veïnats de Xicana de la Real, Abusos Balears, ADMIT, Associació de Docents de Música de les Illes Balears, Alerta Solidària, Alternativa per Pollença, Alternativa Sindicat Docent, Amic de la Terra de Mallorca, Amic de la Vall de Conegra, APM, Arran Mallorca, Arrels Marines, Artà Solidari, Assemblea Antipatriarcal de Manacor, Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic de Barcelona, Assemblea de Docents de les Illes Balears, Assemblea Oberta de Vilafranca, Assemblea Popular Son Sardina i Segarria, Assemblea Soberanista de Mallorca, Associació Club Prat de Càter, Associació d'Usuaris del Tren, Associació de Dones de les Illes Balears per la Salut, Associació de Varietats Locals, Associació de Veïnes Calamant, Associació de Veïns i Veïnes de Sant Sardina, Associació Fira del Caragol, Associació Memòria de Mallorca, Associació Més que Pedra, Associació Ona Mediterrània Mitjans Mallorquins, Associació Revista Morlanda, Associació Safareria, Associació Veïnal Som Serranta, Ateneu els Quatre Cantons, Ateneu Popular l'Elèctrica, Ateneu Popular la Ponera, Atac Mallorca, Associació de Veïnats L'Ecolatral, Associació de Veïnats Esplà de la Casa Blanca, Banc de Temps de Sencelles, Baticada de Tudrac, Brunzit, Club Deportiu Sant Jordi, Comissions Obreres de les Illes Balears, CGT Illes Balears, Cinema Club 39 Escalons, Ciutadans per Palestina, CNT, Col·lectiu de Dones dels Països Catalans, Colla Castellera i Enviots de l'Ull, Col·lectiu Abundanyà Mallorca, Col·lectiu Cultural Maullà, Col·lectiu Flama, Col·lectiu Windis, Companyia de Teatre Fora Nindis,
coordinadora obrera sindical de Mallorca, coordinadora balear per la defensa de les pensions públiques, coordinadora transfeminista de Mallorca, COP Satafonda, CUP de Mallorca, Defensa Paisatges d'Estellencs, Delegació Obra Cultural Balear de l'Aró, Editorial Calúmnia, Embat de Manacor, Emmallorcat, Endavant Tossar, Entre Pobles Mallorca, RC Cultura Viva, Escoltes i Guies de Mallorca, Espai Goya, Espai Mallorca de Barcelona, Espai Social Tambú, Esperit Feminista de Capdepera, Estima Serenal, Factoria de So, Fem So, Flipau en Pegrau, Fòrum de la Societat Civil, Fridays for Future Mallorca, Front Socialista d'Alliberament de la Terra, Fundació de Xalles, GOP Mallorca, Greenpeace Mallorca, Grup d'Iniciativa Territorial de Fiare, Banca Ètica a les Illes Balears, Guardians del Dret de Sant Jordi, ICA Animalista, Independents de Puigpunyent i Frontera, Iniciativa per la Sobirania Alimentària, Joves de Mallorca i Villavella, Jubilats per Mallorca, La Mala Pècora Feminista, la CPC, Grup d'Acció Antifrontera, Lobby de Dones de Mallorca, Mallorca per la Pau, Mares d'Esplà de Netesa, Maria Poble Petit, Mercat Social Illes Balears, Mexicans a Mallorca, Movimento Pudiem, Moviment Escolta i Viatge de Mallorca, Moviment Jove de Solla, Neure, No Normal Mallorca, Nosaltres, Obra Cultural Balear, ONG Casal Solidari Gent del Món, Organització Juvenil Socialista de Mallorca, Orgull Crític Mallorca, Orgull Llonguet, Palma 21, Partit Comunista dels Treballadors d'Espanya, Pere Guirau Saludable, Petit País de Felanitx, Pla de Mallorca 21, Plataforma d'Homes per la Defensa dels Arbres, Plataforma contra l'ampliació de l'aeroport, Plataforma d'afectats per les hipoteques a Mallorca, Plataforma Macrogranja No, Plataforma per la Llengua, Plataforma Innovable Sí, però així no, Plataforma Salvat Portacolom, Plataforma Som Bonet Futboler, Plataforma Volem el Tren de Llevant, Prosocial, Associació per la Defensa dels Drets Socials, Resistència Balears, RENAP Mallorca, Revista Coronel, Roada, Socorrada, CEPSA, Llompar, CEPSA, UI, Sindicat d'Habitatge de Palma, Sindicat de Llogaters de Mallorca, Són Sindicalistes Balears, SOS Can Bairet, SOS Residents, Estell, Terra Ferida, Terra Nostra, Tramuntana 21, UCTAI, UGT, Illes Balears, Xarxa d'Economia Alternativa i Solidària a les Illes Balears, Xarxa de la Sobirania Alimentària a Mallorca, Xitxeros amb empenta. Sí. Depois documentar la seva manifestació. Com va? Molt bé, Va bé. tot bé.
acaba de passar no São Sebastião de Barcelona. Che queria ir per telèfon, não sabrás?
qualsevol final. Scope sort of goes out,